Oui, un vaille à mon là-bas. Oui, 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 sta massa palanca. Haureu de disculpar, companyes i companys. Hauré de deixar per demà la justícia social. Avui hi havia mani i no m'hi he presentat. Els meus amics amb barba i arracades m'han estat trucant. És que m'ha sorgit un imprevist i estava massa bé ficat al llit. I quan per fi n'he pogut sortir, el sofà m'ha absorbit. I a vegades a l'esquena m'agafen tirons, yeah. Intentar salvar jo solet el món, yeah. Que si Cuba, que si Palestina, que si Sahara i Kurdistan, yeah. Que si els drets laborals de les dones o dels immigrants. No dono a l'abast, no dono a l'abast. No, no dono a l'abast, no, no dono a l'abast. Avui no dono a l'abast, no, no dono a l'abast. Avui no dono a l'abast, no, no dono a l'abast. Yeah. David, sisplau, no t'enfadis, és que els peus em feien mal, yeah. Espero que segueixi en peu la nostra cita de demà, yeah. És que no se m'acudien frases enginyoses per la pancarta d'avui. És que el meu pare havia posat a rentar el meu mocador palestí. Això no és una apologia, seu obedient, però no podrien fer els piquets a una hora més decent. De veritat que ha sigut un cas puntual. Companyes, companys, m'haureu de perdonar, però és que a vegades a l'esquena m'agafen tirons, yeah. D'intentar salvar jo solet el món, yeah. Que si Cuba, que si Palestina, que si el Sahara i Kurdistan, yeah. Que si els drets laborals de les dones o dels immigrants. No, no dono a l'abast, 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 no, no dono a l'abast, no dono a l'abast, no, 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 no a l'abast. Avui, avui em sento, avui, avui em sento, avui, avui em sento, avui em sento egoista, yeah. Avui, avui em sento, que ni avui importa. Avui, avui em sento, és que això em fa pitjor persona. Hey, David, oh, truca'm. Pa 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 p